Els Jocs Olímpics de Barcelona van permetre crear les infraestructures viàries que van canviar per sempre el trànsit de la ciutat. Aquesta història va passar aquí. Estem al Nus de la Trinitat. El Nus de la Trinitat és el punt neuràlgic de les rondes de Barcelona. I les rondes de Barcelona és l'obra més important que ens ha quedat als barcelonins després dels Jocs Olímpics del 92. Les rondes de Barcelona és una obra que es va planificar en els anys 70, però era una obra que es va planificar i es va projectar de forma molt agressiva per la ciutat, perquè significava trinxar tots els barris de la muntanya i significava una obra impossible d'executar mentre el tren estigués agafat al mar i, per tant, impedint la construcció de la ronda litoral. Però quan es va concedir la candidatura olímpica, es va veure que era impossible que Barcelona funcionés sense un sistema viari que permetés treure el tràfic de dintre de la ciutat. Per tant, va ser una obra imprescindible i es va aprofitar l'embranzida olímpica, es va aprofitar el consens que va haver-hi per refer tots els projectes, disminuint al màxim el seu impacte a la ciutat. La ronda de dalt era competència de la Generalitat i estava plantejada com una via d'alta capacitat, mentre que la ronda litoral era una obra que era competència del Ministeri de Foment. També estava prevista com un accés al port de tota la via de camions, com una via de camions que arribava al port. Es va considerar que la ronda litoral no podia ser una nova barrera dels barcelonins per arribar al mar. Per això la ronda litoral només té 2 carrils segregats en cada sentit, mentre que la ronda de dalt es va plantejar com el tràfic de pas de Barcelona. L'Ajuntament es reservava 3 funcions fonamentals. La primera era el responsable d'expropiar els terrenys. Després érem els responsables també, l'Ajuntament, de desplaçar els serveis elèctrics, d'aigua, de gas, de tot el que havia en la traça de les rondes. I finalment, també era responsable l'Ajuntament de l'adaptació a l'entorn urbà, de l'adequació a l'entorn urbà. Es va haver de negociar amb totes les associacions de veïns que estaven i per on passaven les rondes. Específicament, el més important de totes va ser Nou Barris, perquè en Nou Barris hi havia una tradició de lluita veïnal molt important i ara es tractava de fer-les bé, de fer-les d'acord amb ells. El paradigma, jo crec, dels acords entre l'Ajuntament i els veïns va ser precisament el Nus de la Trinitat i el parc de l'interior del Nus de la Trinitat. El càlcul que es va fer, es va planificar, eren 90.000 cotxes al dia a la ronda litoral i 140.000 cotxes al dia a la ronda de dalt. Un dels principis bàsics de la ronda era que el tràfic local no passés per la ronda, sinó que tingués vies, diguem-ne, de connectar-se per superfície sense haver de baixar la ronda. Aquesta va ser una gran diferència de les rondes de Barcelona respecte de la M30 de Madrid o des del perifèric de París, de les obres que es van planificar als anys 70 i 80 que no tenen calçades laterals. I, per tant, tot el tràfic, tant el local com el de pas, ha d'entrar a les rondes. A nosaltres això ho van evitar i per això hem aconseguit aguantar fins ara. La infraestructura és correcta i el que cal és millorar els sistemes de gestió de les rondes i cal millorar el sistema de mobilitat del ciutadà i de la ciutat.